Bé, avui tenim la fortuna de comptar amb el professor Ferran Requejo per fer la presentació, la glossa, la ponderació dels mèrits de l'entitat que la nostra associació ha decidit guardonar amb aquesta 7ª medalla Pau Claris. El professor Requejo és catedràtic, doctor i catedràtic en ciència política, professor a la Universitat Pompeu Fabra. Evidentment és conegut de fa molts anys per la seva activitat acadèmica en aquest àmbit, també per la seva presència divulgadora als mitjans, sempre amb una capacitat notable d'explicar aquests conceptes fonamentals com democràcia o federalisme en els mitjans de comunicació. I és també, ara des de fa uns mesos, membre del Consell Assessor per a la Transició Nacional. Per tant, hem pensat que era una persona especialment adequada per fer aquesta tasca de glossa que habitualment encomanem a algú per exposar els mèrits del país. Aquesta presència seva al Consell de Transició Nacional també ens fa un especial goig pel fet que ens aportarà una visió molt valuosa, acadèmica, d'estudiós honest del federalisme, del que ha estat la transició que ha fet el país en els últims anys. Ell deia de manera honesta, ha estudiat el federalisme durant molts anys i ha arribat a la conclusió que el federalisme no és aplicable a Espanya. Per desgràcia, encara tenim alguns federalistes que utilitzen un federalisme tapadora, que en realitat el que pretén és la consolidació de l'estatu quo, sinó emparar la regressió del sistema autonòmic, que és el que realment s'està produint en aquests moments a l'estat espanyol. Bé, per tant, li cedeixo la paraula perquè faci aquesta intervenció. Bé, bona tarda a tothom. No s'amoïnin, que seré molt breu. Veiem, la primera qüestió, que em sembla que és una qüestió ja obligada, és que estem en un acte d'entrega d'una medalla d'honor. I la primera cosa que volia dir és que agraeixo als organitzadors perquè també és un honor poder fer la presentació, aquesta petita glossa en aquest acte, perquè ningú se li escapa que estem en uns moments bastant crucials per la història del país. No estem en un moment, diguéssim, de política normal, estem en un moment polític especial i ho estarem, no és una qüestió, diguéssim, de dies o de setmanes, ho estarem, crec que en un temps curt, però en un temps determinat. Per tant, els agraeixo sincerament aquesta possibilitat. Veiem, estem aquí fent la glossa d'una associació que és l'ANC, que la podem entendre de moltes maneres. A mi m'agrada entendre-la des de la fe, o sigui, veure-la des del que és la història del catalanisme. És a dir, veure la història de l'associacionisme. Un dels punts forts, quin és el punt fort que tenim a Catalunya avui? Bé, podríem fer un llistat, però jo crec que el punt més fort que tenim a Catalunya avui són els ciutadans de Catalunya. Una mica també tenim les institucions, però clar, tenim unes institucions que no són fortes dins del que és el context legal en el qual ens movem. El punt fort són els ciutadans. Catalunya no ha tingut un estat en els últims 300 anys, però des del segle XIX, com a mínim, el que sí que hem tingut és societat. I hem tingut societat organitzada. L'associacionisme, el nivell d'associacionisme que hi ha a Catalunya és molt alt comparat amb altres territoris. De la història de l'associacionisme podem passar a la història d'un tipus d'associacionisme, que és el recent, que és l'associacionisme independentista. I en aquest punt, jo crec que va ser molt bona idea crear l'ANC. A vegades les coses surten una mica així
improvisadament. No va ser el cas, però sí que es va... No a la improvisació es va veure, però sí a tenir una molt bona idea 4 persones. Quan dic 4 persones, vull dir 4 persones, 1, 2, 3, 4, no? Pere, que sigui. En fi, per què és una bona idea haver fet l'ANC? Home, perquè jo crec que omplia un buit, més que un buit, una necessitat de la història del catalanisme, que a vegades és una història una mica atormentada. Ja no només dels partits, sinó fins i tot de les pròpies associacions civils. És un món una mica, a vegades, excessivament torturat, de moltes rivalitats, una mica, en fi, per temes potser no massa transcendents. Fer una associació de base individual, de caràcter transversal, és a dir, que no és una associació de dretes o d'esquerres o de centredreta o ideologitzada, transversal, individual, amb vocació que els partits no manin dintre d'aquesta associació. Això és el que es necessitava des del punt de vista de la societat civil. Però fer una associació amb vocació d'acció política, o sigui, de ser un actor que impulsi el procés del país cap a la seva pròpia independència. Jo crec que amb el que contem avui a Catalunya, fer això amb l'ANC o sense l'ANC és diferent. Estem en un context, diguéssim, diferent. L'ANC sorgeix quan? Sorgeix quan fracassa l'Estatut, la reforma de l'Estatut, que jo crec que és el cop de porta definitiu a que hem canviat de cicle, hem canviat de context, hem canviat de regles del joc. Els discursos, els valors, les estratègies que es podien defensar abans d'aquest fracàs, després d'aquest fracàs ja no serveixen. S'ha de canviar el xip, s'ha de canviar el discurs, s'ha de canviar les pròpies organitzacions. Jo crec que l'ANC ha tingut èxits clars. És una associació jove, però que ha tingut èxits clars, que no el repetiré, però per exemple va fer un procés constituent, jo crec que bastant exemplar. En poc temps es va crear aquesta organització, es van fer uns estatuts, i es van fer uns estatuts no des d'una perspectiva elitista, que 4 o 5 comanden tots, no, amb un procés, diguéssim, assembleari, culminant amb l'acte del Palau Sant Jordi, etc. Després, per això, bé, òbviament l'organització de la manifestació de l'11 de setembre passat, que crec que, diguem-ne, que simbolitza bé aquest canvi de context que estem a partir del 2010. A partir del 2010, primer amb la manifestació del juliol del 2010 contra el Tribunal Constitucional. Però aquella encara va ser una manifestació reactiva. Una vegada més els catalans es mobilitzaven en contra d'alguna cosa, no a favor d'alguna cosa. O sigui, ens han posat el dit avui i sortim al carrer. El 2012 ja no era això. El 2012 ja ens manifestàvem per una qüestió propositiva. Ja no protestàvem contra aquest, sinó que proposàvem un objectiu. I aquí l'ANC ha sigut, jo crec que, si no el centre de gravetat, un dels centres de gravetat. Un tema estudiat en ciència política, i amb això ara seré menys lluador, diguem-ne, és què els hi passa als moviments joves. Quan un moviment jove té èxit, comença sent 4 persones, 4 persones i després d'un temps té 20.000 socis o 30.000 simpatitzants. Què els hi passa a aquests moviments quan tenen èxit? Doncs home, que hi ha un moment en què podríem dir, els nuclis fundadors evolucionen de manera diferent. I hi ha 2 tipus podríem dir, de branques en aquests moviments. Això els hi va passar molt, va ser el primer cop que es va analitzar d'una manera profunda, els partits verds. Els partits verds abans dels anys 80 van començar, diguéssim, siguent molt assemblearis i molt ecologistes, etc., però mentre estaven a l'oposició. Quan van tenir oportunitat alguns d'arribar als governs a través de les eleccions, es van transformar en actors electorals, aleshores van sortir dos tendències, diguéssim.
la tendència més realista de dir, ja, hem de fer això de fer política no és fer ideologia. Això de fer política és mitjans de comunicació, penetració amb l'electorat, relació amb altres partits, pactes, no maximització dels propis programes, sinó optimització d'alguns objectius. I un altre sector que tot li sembla poc, és a dir, que veu qualsevol pacte, qualsevol, diguem-ne, enlentiment del procés com una traïció als objectius primers. Això és una crisi típica de tota organització. Jo crec que ser conscient dels propis límits és, diguéssim, una garantia o una condició per fer millor les coses. Per tant, en aquests moments hi ha un llibre que és el del Pere Martí, que em sembla que estava en aquest faristol fa un any, presentant a la Mònica Terribas, que explica bé això. O sigui, no han de fer por, crec, les crisis internes quan hi ha capacitat de superació per l'acció i, segon, quan no es traiciona mai la transversalitat i diguem-ne, el que l'important és l'objectiu, que és la independència, per la qual s'ha fet, diguéssim, aquesta organització. Per tant, estem davant una organització jove, una organització que inevitablement, no sé si ja ha passat, però haurà de passar per alguna crisi de creixement, però que, vaja, tot apunta que la dinàmica del país és prou forta com perquè qualsevol crisi interna es superi. I acabo, la cosa és, bueno, i ara què? I ara què? En el moment actual, el paper de l'ANC, etc. Jo crec que perquè tot això del procés de la independència tingui èxit, han de passar diverses coses alhora. Han de passar diverses coses alhora. Una de les més importants és construir una majoria social a favor d'això. Això és una condició òbvia, que tothom està d'acord. I aquí l'ANC l'Assemblea té un paper clau. I totes les col·laboracions que li puguem fer, totes les ajudes, etc., seran poques. Si en comptes de tenir, segons una cosa que hem fet últimament, de creuar les enquestes amb els resultats electorals, una cosa estadísticament una mica complicada, que ens ve, si es fa la pregunta quants independentistes hi ha a Catalunya, la resposta honesta és que no ho sabem. Podem fer aproximacions. En tot cas, no estarem per sota del 40%, sembla clar. Ja sé que no em mullaré molt, però tampoc estem per sobre del 60%. Ja sé que no em mullo perquè precisament és on està la mare dels ous. Però sempre hem de tenir els números de veritat. I aquests són els números en què ens movem. Per la primera condició per tenir èxit, que és construir una majoria social, això és feina de pràcticament tothom. Partits polítics, institucions, però també societat civil i ciutadans de peu. I crec que l'Assemblea té un paper clau. Una altra condició, a banda, perquè podem tenir la majoria social i no ser independents. O sigui, no depèn només d'això. El procés és més complex. Òbviament, si tinguéssim 80% a favor de la ciutadania de Catalunya a favor d'això, això seria imparable, però no el tenim, aquest 80%. Una altra qüestió seria, per exemple, que el que fa l'Assemblea i el que fan les institucions convergeixin, sigui congruent. Crec que seria un desastre que el lideratge polític, institucions vagin per una banda i la societat civil vagi per una altra. Jo entenc que hi ha molta gent que té pressa. Això és obvi. Jo també en dic, diguéssim. Però hem de fer molt bé les coses. No som la part forta del conflicte. Per tant, el que no podem fer és cometre algun error gran. Perquè si cometem un error gran, això ho pagarem durant temps. Poden ser dècades. Encara que no fem molts encerts seguits, el que no podem fer és errors.
I aquí crec que la congruència entre el que fa les institucions per una banda i el que fa la societat civil i la ciutadania per una altra ha d'anar al màxim, o sigui, hem de procurar, i dic això en aquest context, que això no ho dic en altres contextos, perquè em sembla que em dirigeix un poble, perdó, una audiència, diguéssim, diguem-ne, còmplice amb el que és el procés. El que no podem fer és que la pressa ens guanyi. Jo no veig el procés, us ho dic francament, no veig el procés com un procés immediat. Tinc dubtes si es podrà fer una consulta. Tinc molts dubtes. Si no em feu dir apostaria. I per tant, les alternatives que hem de fer són molt més complicades que la que es fessin a l'escocesa. I això ha d'estar molt ben preparat. Si en la pròpia, i demano excuses pel cívic, que és una mica militar, però si en la pròpia trinxera ens fem autogols, ho tindrem molt malament. Ho tindrem molt malament, perquè jo dic que de les dues parts, la part que té més poder econòmic, poder mediàtic, poder polític, poder internacional, és l'altra part. Per tant, jo crec que donar avui un premi a una associació com l'ANC, que des del principi s'ha definit transversalment per un objectiu de país, això és un encert. Necessitem l'ANC, necessitem la ciutadania, també necessitem les institucions, i que cadascú des del seu paper, des dels mitjans de comunicació, des de l'empresa privada, des de les universitats, des de la recerca, des de els partits polítics, tot això vagi bastant a l'una. Jo crec que si tot això va bé, som congruents, tenim l'objectiu clar, no ens fem, diguéssim, un liu amb el temps, perquè les coses varien, el context no el decidim nosaltres, el context és el que és i té lògiques diferents. Jo crec que si això logrem que posem per cas d'aquí un any aquest 40% segur que tenim avui, això m'atreviria a dir que el tenim, l'hem passat a un 55, cosa que no és fàcil, això és una dinàmica que amb el temps serà imparable. Ara ho podem fer malament, i això ho dic aquí, en aquest context, perquè a vegades em fa una certa por l'optimisme, diguéssim, emotiu. Estem per primera vegada en condicions, en 300 anys, de plantejar-nos i d'aconseguir un objectiu que mai, en 300 anys, la població catalana se l'havia. Això és molta responsabilitat. Molta responsabilitat. Això no es pot fer de manera amateur. Això s'ha de fer professionalment. Des de la primera institució a l'últim ciutadà. Per tant, aprofitaria, i amb això acabo, us estic fent una mica un míting, deu ser una mica avorrit, però és que us ho volia dir, no? O sigui, de dir, si anem plegats, professionalment anem fent les accions, cadascú en el seu terreny. Aconseguim una majoria social, que jo la posaria com a mínim amb el 55% d'uns possibles votants, encara que no votem. I després preparem molt bé professionalment tots aquells escenaris que ens podem plantejar per aconseguir l'objectiu de ser independents, tenim l'oportunitat de fer-ho. Ara bé, crec que ni hem de ser emotius, ni hem de tenir presses. La velocitat és important, però ha d'anar al darrere de la qualitat del procés. O sigui, no per córrer i arribarem abans. I amb això el paper de l'ANC crec que és clau. I a mi m'agradaria que l'ONC d'aquí un any no tingués, no sé quants simpatitzants seria, 30.000 o una cosa així, en tingués 50.000. I d'aquí un any i mig pogués omplir el camp del Barça. No perquè algú canti, sinó per un propi, diguéssim, acte polític. Si ho fem així, si hi ha congruència en les institucions, si hi ha una majoria social que anem reforçant, si hi ha accions en els mitjans de comunicació, si tenim uns lideratges polítics
que això és clau, sense això no ho farem, uns lideratges polítics que, en fi, que no s'arruguen, que no se'ls tremonen les cames en un moment determinat. Jo crec que això no ens feu dir quan, però això, un plaç relativament breu, ho aconseguirem. Per tant, en fi, felicitats a l'associació per la constitució d'aquest premi i sobretot felicitats a l'Assemblea Nacional Catalana per aquesta medalla, sembla que és una medalla d'honor, que serà avui objecte. Gràcies.